ja a la recta final d'aquest programa ens trobem una persona que ha palpat de primera mà els següents terrenys en àmbit cultural. És membre del Consell de Redacció de la revista L'Arribada, soci del CERE, membre fundador del grup teatral de Mora d'Ebre, membre de l'associació cultural La Filosera Bastràtics, coautor del llibre Terra Alta, Molta de Fata. Antoni Cotrona, benvingut a nosaltres. Hola, bones tardes. En primer lloc, parlem, com amb tots els convidats, de literatura comarcal, ebrenca també. De quina manera valores i sustentes la qualitat de la literatura que tenim aquí? Home, de fet, ara estem vivint un moment molt dolç. Tant sectors de la comarca, el meu bon amic Miquel Esteve, que està, està en ple auge, i a part d'un autor molt prolífic, perquè encara està gaudint de l'èxit del Joc de Sade i ha tret ja un altre llibre, que per cert ja el tinc però encara he començat a llegir. També estem bueno, amb l'Andreu Carranza, amb el seu Poeta del Poble, Premi Josep Pla, un gran llibre i un gran premi. I penso que estem vivint un moment dolç en el que és la comarca en quant a literatura. De les èpoques grans en l'Artur Blader i companyia que no havíem tingut un moment tan bo com ara. I si parlem de cultura i tradició a la comarca, un dia com Sant Jordi, de quina manera valores la quantitat d'actes que s'efectuen arreu de la Ribera d'Ebre? És a dir, a nivell cultural creus que són suficients i amb prou potència? A nivell cultural, la cultura saps que sempre és una cosa que no... els ajuntaments, els estaments polítics no inverteixen prou, perquè la cultura és una cosa que es veu, com pot ser un pont, una carretera, una obra. Penso que s'hauria d'invertir molt més. També tenim la part de l'IVA cultural, doncs, que també ha afectat molt, que és sobretot el teatre. No a la comarca, perquè a la comarca són grups de teatre amateur i això doncs, no ens afecta, però sí que les grans empreses teatrals o autors teatrals s'han vist molt afectats. Respecte al dia Sant Jordi, doncs, avui fa goig, avui mateix aquí a Mora Nova, aquí hi ha un ambient molt xulo. Ara vinc de Mora d'Ebre, també la plaça està plena de gent, plena de parades, de música en viu per les parades, per la plaça. Este matí també he anat a Gandesa a pegar un vol per la zona que havia habilitat també per a llibres i flors, hi havia molt bon ambient. Jo penso que Sant Jordi cada vegada s'està celebrant més a la comarca, s'està parlant molt, no s'entendria, avui en dia no s'entendria un Sant Jordi sense parades, sense llibres ni roses, i només cal que donem un tomet per lo que són els nostres pobles, que a tots els pobles hi ha com a mínim una paradeta de llibres i roses. Membre fundador del grup teatral de Mora d'Ebre. Això m'ha cridat molt l'atenció perquè m'agradaria que, si d'alguna manera es pogués relacionar el teatre amb el Sant Jordi, la literatura, tot va una mica lligat, no, diguem-ne? Sí, bueno, el teatre no deixa de ser la representació d'un text escrit per teatre. No deixa de ser una recreació. Autors teatrals a la comarca, per desgràcia, no en tenim. No en tenim. I nosaltres anem agafant autors internacionals o autors de nivell nacional catalans. Evidentment el teatre és el que deia abans, és un dels pilars de la cultura, el teatre amateur, però bueno, la comarca... jo recordo quan vam fundar el grup teatral Mora d'Ebre ja fa quants anys, l'any 94, em sembla que va ser. A la comarca eren molts grups de teatre amateur i ara em sembla que queden actius, els de Mora i prou. I ara per variar una mica, sabem que ets una persona que t'encanten els vins, que en saps del vi. Quin vi ens recomanaries per llegir una lectura? Bueno, doncs està clar, una lectura ebrenca i un vi ebrenc. Estem a la Ribera, estem al mig de quatre denominacions d'origen que fan vins boníssims. O sigui, qualsevol vi de la Terra Alta, qualsevol vi de la Deu Tarragona, de la Ribera d'Ebre, qualsevol vi del Montsant i qualsevol vi del Priorat, ni que no siguin ebrencs, però són veïns pròxims, és un vi adient per la lectura. Trieu, a casa qualsevol, des d'una Garnatxa Blanca de la Terra Alta, fins a un Criança del Priorat, o un dels vins joves fabulosos que tenim a la Ribera d'Ebre. I per anar acabant, parlant de literatura ebrenca, doncs, en l'àmbit de la literatura ebrenca, quin llibre creus que és el més adient per als nostres espectadors? Quin és el que recomanes?
Llibre. Llibre. Doncs jo dic, jo enguany he comprat llibres, m'han regalat i he regalat llibres ebrencs. Si podeu triar d'autors de la Ribera d'Ebre, més que res per donar un impuls. I jo crec, com a... també he fet el ser coautor d'un llibre, em fa molta il·lusió, de que la gent llegeixi el que tu has escrit. Per això jo penso que hem de comprar o regalar. Durant l'any hem de comprar i llegir de tot. Però penso que és l'època de Sant Jordi, hem de donar un impuls i un reconeixement a tota aquesta sèrie d'autors ebrencs que tenim, ja no sols de la Ribera, sinó de les Terres de l'Ebre, més que res perquè aquesta gent escriu perquè nosaltres puguem disfrutar i puguem passar una bona estona, i és la millor gratificació que et trobi algú pel carrer i dius, ostres, ei, ha llegit allò molt xulo, eh? M'he sentit identificat. M'ha agradat molt i jo crec que este reconeixement els hi devem als autors ebrencs. Home, d'alguna manera suposo que la literatura ebrenca va molt lligada a les nostres arrels, per això ens sentim encara més identificats a l'hora de llegir-la, no? Sí, perquè quan estàs llegint un autor ebrenc, les paraules són les que tu utilitzes, la temàtica és la, normalment la que tu vius dia a dia, i el sentiment, el viure, la manera de pensar és la mateixa que la que tenim nosaltres. Bé, doncs, Antoni, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista i que vagi molt bé la Diada de Sant Jordi. Gràcies a vosaltres, hasta una altra vegada.